I continuem parlant de la campanya Cardedeu Respon, perquè dissabte, divendres, volem dir, es van obrir les guardioles que guardaven tots els diners recollits amb el trenet de la Fira de Sant Isidre. 1.320 euros i 15 cèntims. Aquesta és la quantitat que contenien les guardioles que la Unió de Botiguers de Cardedeu va posar al trenet de la Fira de Sant Isidre. L'aportació d'un euro per viatge era voluntària i en total hi van pujar unes 1.200 persones. La xifra total obtinguda, superior al nombre de viatges realitzats, posa de manifest que, quan cal, els cardedeuencs poden ser més solidaris que ningú. Nosaltres en aquest aspecte estem molt contents del resultat tant econòmic com del resultat de resposta de la gent i de la gent que li ha semblat perfecte. No? És el que sempre hem pensat, que quan les campanyes i les coses són properes, la gent s'hi adhereix més, i aleshores això és una demostració més de que a la gent del poble, sobretot, siguin d'on siguin i vinguin d'on vinguin, s'impliquen en coses que els afecten més a prop. Membres de la Unió de Botiguers i de la campanya Cardedeu Respon es van encarregar de comptar la recaptació. El proper dissabte, durant la Diada Solidària, els comerciants faran entrega dels diners als responsables de la campanya.